Avui fem parada a Pellicer Technology, a Carlet, perquè ens han dit que ofereixen treball. Bernardo, bon dia. Hola, Sílvia. Què esteu buscant? Pues estem buscant un mecànic soldador. La empresa se dedica des pràcticament del principi se dedica a sistemes d'aparcaments. Un edifici acaba de fer que no es donaven la cèdula d'habitabilitat perquè no era viable entrar i eixir els cotxes. Un error de projecte fa que vosaltres tingueu un negoci. Sí, se pot dir així, sí. Tenim una actuació sobre un 30% d'errors de projecte. L'altre 70% ja són les plataformes nostres les que van incluïdes en el projecte i se presenta directament a l'Ajuntament. I esta imatge què és, Bernardo? Que és espectacular. Bueno, això és el primer restaurant giratori d'Espanya. Però això té que gastar molt, no?, per girar. Està alimentat per una potència d'1 quilowatt. Això és el que gasta una tostadora... Una tostadora concretament de 1.200 a 1.500 watts. O sigui, fer-te les tostades costa el mateix que girar això, este monstre? Correcte. Este projecte ens l'oferiren, seguim fent l'AVE de Madrid. Ens digueren que n'hi havia una empresa alemana i una francesa en aquest tipus de projecte. Bueno, doncs nosaltres seguiríem i al final es portaren el projecte. Guanyarem els alemanys i els francesos? Doncs tinc que dir que sí. Això només s'ha fet en el futbol, també en les plataformes. També en les plataformes. Molt bé. La peculiaritat d'aquesta plataforma és que tenen que pujar els camions formigonera i en l'aire es té que pegar la volta. I quan tens un producte tan especial, no n'hi ha por a que vos copien? Diguem que és la preocupació de tot fabricant, no? Però nosaltres ens sentim segurs. Ens sentim segurs perquè dissenyem bé i fabriquem bé. A veure, Bernardo, en concret, esta plataforma per a què és? Esta plataforma se l'encomanà una empresa francesa. Va fer una presentació de modelo en Barcelona, un cotxe nou deportiu. Tu figura que pràcticament el 90% dels anuncis en televisió de cotxes són plataformes nostres. I el soldador que esteu buscant, quins treballs tindria que fer així? El soldador té de tindre amplis coneixements de soldadura en fil i en electrodo, que tinga coneixements de mecànica i electricitat, que estigui habituat a instal·lar maquinària, que tinga possibilitat de viatjar i que sàpiga treballar en equip. I les condicions quines seran? Doncs depèn molt de la seva experiència, del seu saber fer. Recapitulem, a Pellicer Technology busquen un mecànic soldador. Nosaltres continuem buscant ofertes.